El cansament de 3 dies intensos de plec ha fet acte de presència durant la rua dels collistes d'aquest diumenge. Esgotats, però encara amb corda per acabar la festa, han agilitzat el recorregut i la seva entrada al recinte, amb el trasllat de la imposició de l'escarapel·la a la porta dels Camps Elisis. Les 163 actuacions de Creu Roja han estat lleus, moltes per picadures de mosquit, i s'han realitzat 2 trasllats per cops sense conseqüències greus. Bones dades que, acompanyades pels excel·lents resultats del restaurant del visitant, han enorgullit a l'organització de la festa. El nostre restaurant, només el nostre restaurant, ja ha consumit 1,5 tones de cargols en els menús que hem donat. A hores d'ara, faltant encara la menjada del diumenge, estem al voltant de 5.300 menús servits al restaurant i això fa que ens plantegem de cara al futur millorar encara més aquest efecte crida que fem perquè vingui la gent a Lleida. Aquest any s'han potenciat les activitats infantils també amb molt d'èxit amb el concert de Damara i Gelabert, que ha concentrat 2.400 assistents, esgotant l'aforament del pavelló nou i creant llargues cues per accedir-hi. El globus aerostàtic, l'altra nova atracció d'enguany, no s'ha pogut enlairar per la calor i la força del vent, però amb tot ha estat una celebració per recordar. La setmana passada i aquesta se'ns ha fet molt llargues esperant i ha fet que l'ambient sigui fenomenal a la nostra colla. Ha fet una mica massa de calor, però gràcies a la cervesa ho han pogut superar. Amb ganes de fer créixer la plec en properes edicions, la FECOLL continua insistint en una ampliació del recinte amb noves connexions d'aigua, elèctriques i nous embornals a banda de l'adequació dels pavellons.